Ja ho tenim? Avui, vigília del centenari del seu naixement, hem volgut homenatjar-lo celebrant la mateixa partida amb què es va presentar en societat l'edició catalana de l'Scrabble en el Saló d'Ensenyament a principis dels anys 80, una partida en què Tisner va jugar contra moltes criatures en una partida simultània. Ell havia redefinit la frase de Salvador Espriu que deia cal salvar els mots, i ell deia sí, sí, salvem-los, referint-se al català, òbviament, diu, però també salivem-los, posem-nos-els a la boca. El pare estaria molt content de veure això, de veure la resposta després de 12 anys de la seva mort de la gent que el recorda, no? Però el pare va fer tantíssimes coses amb una base comuna a totes. Tot el que ell feia, jo sento que era per defensar la llengua i la dignitat de Catalunya. Els nanos que han vingut són 4 parelles, són 8 nanos, nosaltres fem jugar per parelles, així es reforcen i s'ajuden l'un amb l'altre, i bueno, estan una mica molt il·lusionats, una mica espantats, perquè era la primera vegada que participaven, però pensem, com va dir un company nostre, que el relleu generacional ja el tenim assegurat amb aquests nanos que venen a jugar, amb aquesta il·lusió, i amb els seus pares, que també els donen el suport necessari. I ahir vaig anar al tercer campionat de Scrabble de Catalunya, i vaig quedar setè, i estic molt content. Avui he vingut a representar els meus companys de l'escola Pau Vila i a practicar una mica.